va començar exactament així, això. Va sonar un timbre. Sí? No. Hola. No hi havia ningú. Hola. Res. I va sonar un altre timbre. Hola. No. Vaig pensar, deu ser l'Andy, que s'ha deixat les claus de casa. I està baix. L'Andy és el meu fill. I la Tina, l'altre timbre. Qui és? Qui és? No obris, no. Sí? Sí, digui? T'he buscat i no ha sigut gens fàcil trobar-te. No, sí, ja pot ser, ja. Ui, escolta! Ara sí que hi havia algú. Perdoni, però jo... Tu no em reconeixes? No, reconèixer? No et reconec. Sóc jo, la Romy. La Romy Boglander. Romy Boglander. Però si no em reconeixes potser hauries de tornar a tancar la porta. La Romy Boglander. I no em reconeixes? No, sí. Romy Boglander. Saps? Vam ser parella durant tot un estiu. Ara fa 20 anys. Te'n recordes? Romy Boglander! Romy, llavors, tu i jo? Tu i jo? Que ja en teníem 17. Exacte, jo en tenia 17, però tu en tenies 18. I llavors em va jurar que m'estimaries sempre! Te'n rius? Jo també t'ho vaig jurar, que t'estimaries sempre. Te'n recordes? Sí, ja pot ser. Ara sóc aquí per complir aquella promesa. Què? Ara sóc aquí per complir aquella promesa i sóc aquí per fer-te recordar la teva promesa. Però quina promesa? La promesa que m'estimaries sempre. Això és el que em vas dir. Però és que jo en tenia 17. 18? 17 o 18, és que no hi ha diferència. Què vols? A tu? Quina altra cosa hauria de voler? He vingut per fer-te recordar. Oh, recordar. Recordar que ens estimaríem sempre. Això és el que em vas dir. Escolta, Frank! Amb qui parles? Jo! Amb ningú. Amb qui hauria de parlar? M'ha semblat que parlaves amb algú. No. Parlaves amb algú? No. Sí. Per què? Perquè he sentit veus. Veus? Per què? Veus. Però tu eres al bany. Per això? Veus al bany, esclar. Tothom ho sap, Surten de la canonada dels altres pisos. No. Sí? No. Veus? Aquí, al rebedor. Aquí. Sí. Veus? Veus. Aquí no hi ha ningú. Però aquí hi havia algú. No hi ha ningú aquí. Ella qui és? Que qui és? Ella és la Romy Boglander. Ella és la Romy Boglander i la vaig veure per última vegada ara fa 20 anys. I per què no m'ho dius? Per què no em dius que aquesta dona és darrere de la porta? Per què em dius mentides? Perquè jo també m'he quedat ben parat que s'hagi presentat aquí. Aquest home, fa 20 anys, va ser el meu gran amor. Érem parella en aquella època i encara ara ho som. Què? Ell i jo érem parella en aquella època i encara ho som. Ui! No! Com em pots fer això? Però fer què? Si no he fet No res! has mentit! Però com t'havia pogut explicar que aquesta dona se la porta de casa? Aquesta dona, segons sembla, és el teu gran amor de Però fa 20 l'adolescència i és la anys. primera vegada que et sento parlar! Perquè l'havia oblidat del tot.
si al primer moment ni tan sols l'he reconeguda? Llavors, digues-li El què? que l'has oblidada del tot, que ni tan sols l'has reconeguda. Digues-li, en lloc de quedar-te aquí parat, escoltant com em replega pels morros, que tu i ella sou parella! Però és que no és culpa meva! Ah, no? No. I de qui és, doncs? A veure, què puc fer-hi jo? Si l'única cosa que he fet és obrir la porta. I mentir. Mentir-te. Mira. I ara? Què hem de fer ara? No ho sé. Què passarà ara? Ara? Sí, ara. Ara el Frank recordarà que una vegada em va jurar que el nostre amor no s'acabaria mai. Ell ho recordarà. I jo ve em demana que entri a vostè. La fa fora o es posa la gabardina i ve amb mi. Si és que per culpa seva no ens podem quedar aquí. No estic boja. Fa molt de temps que imaginava aquest moment. No. Res d'això no es complirà. No. El Frank no farà res d'això. Ni li demanarà a vostè que entri, ni m'engegarà a mi com vostè espera, ni es posarà la gabardina i se n'anirà amb vostè. No? No. I com ho sap vostè? Jo. Com pot estar tan segura? Jo. És veritat. És veritat. Vostè té raó. El Frank se n'anirà d'aquí, sí. Però amb mi, i no amb vostè, va, vinga. Però com amb vostè? Que ens hagi trobat aquí és una casualitat. Demà ens traslladem després de molts anys. Però on vols anar amb ell ara que jo he Molt tornat? lluny. Molt lluny d'aquí. On? Ens anem perquè La ella li ha meitat de donat... les nostres coses ja són a alta mar. La resta les embalarem i les venen a recollir demà. El moment de la seva arribada és una mica desfasat. Va! I tu no dius res? No pot ser que no diguis ni una paraula. Digues alguna cosa, has de parlar? És veritat. Què? Què és veritat? Digues. És veritat, la Clàudia i jo estem 20 anys de casats, tenim un fill adolescent i demà marxem d'aquí. Per què? Ella té un fill teu. No, el fet que un dia ens coneguessin no és pas un contracte per tota la vida. Doncs sí. No. És això. És exactament això. Això és el que em vas dir. Si fins i tot m'ho vas cantar. No recordes la cançó? No recordes la cançó que em vas cantar? No importa el que suposadament t'hagués dit fa 20 anys. No, perquè avui ja no té cap validesa. No, tu i jo no som parella. Ho vam ser per un o dos estius, potser com a màxim, Però ara la Clàudia i jo som parella des de fa 20 anys. Durant els quals, fins on jo recordo, no m'ha cantat ni una sola vegada. Això és el que dic! Ni tan sols et coneix. Soc la mare del seu fill. He viscut amb aquest home tots els moments importants de la seva vida. Conec cada pensament, i cada gest, i cada pas. I de la mateixa manera, ell em coneix a mi. Conèixer. Conèixer, potser. Però estimar. Estimar és el que fas amb mi des de fa 20 anys. La teva única dona. Quan ja n'hi ha prou? Va, digues-li. Digues-li que no és oblidada, que ni tan sols l'ha reconeguda, digues-li. No, que em facis fora no és possible. No, és un malson del qual aviat despertaré. No, és així, No, és un malson que passarà de seguida. I ara mateix, quan obri els ulls, t'inclinaràs sobre mi, t'acostaràs a la meva cara i em preguntaràs amb tendresa: com estàs? Et trobes bé? I jo et diré: ho sabia, per fi m'has vingut a buscar. I llavors ens besarem. Ho jures que no? No, és que no dirà res, o la vindrà a buscar i no la besarà. Ara tancaré la porta. Fins aviat.
Fins ara.